I Manoli Díaz va sorprendre amb una alineació marcada per algunes absències d'última hora, com les d'Òscar Rubio i Urko Arroyo per un virus estomacal. El tècnic basc va apostar pels pesos pesats en un partit que es va tòrcer ben aviat. Al minut 6, Víctor aprofitava una centrada d'Àngel per afusellar Ivan Crespo i avançar al Reus. La reacció de Lleida no es va fer esperar. Després d'uns minuts de tempteig, al 22, Pau Bosch feia l'empat a la sortida d'un córner executat per Raúl Fuster. El marcador es va equilibrar i també ho va fer el joc amb els dos equips gaudint de bones oportunitats per fer el segon, però els 90 minuts acabaven amb empat i seria la pròrroga qui dictaria sentència. El Reus va donar la sensació d'arribar més fresc físicament al temps extra i Edgar al 96 feia el 2-1 definitiu. La verdad es que ellos tenían unos cambios potentes en la parte de arriba y bueno, la salida de Edgar les ha dado mucho aire y en una jugada aislada ha venido el gol, una jugada pues, seguramente mal defendida, pero evidentemente en el minuto 100 casi, bueno, las piernas ya no van como uno quiere y ya te digo que bueno, que cuando se deciden los eliminatorios en estos minutos, en las prórrogas, al final casi el azar es el que decide y la moneda esta vez ha caído del lado del Reus. Els emparellaments de 700 de la Copa es coneixeran aquest divendres en un sorteig on el Lleida no hi serà present.